Saps com es diu ingle en català, la part del cos? I cherry, quan parlem de la tomaca menuda i redona. T'has plantejat mai quin és el terme català per evitar l'anglès cash flow en el context de la comptabilitat i les finances? Doncs bé, avui t'explico a on pots trobar terminologia especialitzada de diferents àmbits del coneixement, ciències de la salut, gastronomia, jardineria, finances, entre d'altres. Terminologia correcta en català, així com l'equivalent en altres llengües, per si el que necessites és traduir els termes. I la font més fiable és el meravellós Termcat. De seguida entendràs per què és meravellós. Et parlo del Centre de Terminologia de la Llengua Catalana, creat fa 40 anys per la Generalitat de Catalunya i l'Institut d'Estudis Catalans. Però crec que el millor és que et mostre com és i com et pot ajudar de manera pràctica. Tot seguit, comparteixo pantalla i veiem exemples reals i barbarismes que podràs evitar gràcies al Termcat. Molt bé, ja estic compartint pantalla. Aquí tens el web del Termcat, termcat.cat, que també te'l deixaré a la descripció del vídeo perquè hi pugues accedir directament si t'és més fàcil. El primer que farem és treballar amb el cercaterm. Et mostraré diversos exemples en directe perquè entengues per què és tan útil i com et pot ajudar, com pot ajudar a persones de tot tipus, tant en la vida personal com professional. Doncs bé, què és el cercaterm? El cercaterm és un cercador de fitxes terminològiques que el Termcat posa a disposició pública, d'acord? Fem una prova amb un dels anglicismes que més fem servir en català i també en altres llengües, que és la paraula feedback, un mot d'ús habitual però que no és normatiu en català. Fem una cerca de la paraula feedback, l'escrivim aquí a text de la consulta. Podem triar la llengua, jo deixaré totes perquè no vull limitar-me a cap llengua, i després també podem triar l'àrea temàtica si volem delimitar una miqueta la cerca. En aquest cas jo deixaré totes també. Fem clic a cerca i aquí tenim 28 resultats per a la cerca de feedback. Ara ens hem de fixar en una cosa molt important, que és l'àmbit del coneixement, que és això que veiem a sota de cada terme, d'acord? Aquí tenim mediació, telecomunicacions, gestió de la qualitat, ensenyament, planificació estratègica. En aquest cas, jo em refereixo a feedback, per exemple, imaginem que un alumne m'entrega una redacció i li dic, quan l'haig revisat et donaré feedback. És a dir, quan l'haig revisat et faré comentaris sobre com ho has fet, sobre com ha anat la redacció. Per tant, en el context de la pedagogia, l'ensenyament. Per això és molt important que ens fixem en l'àrea temàtica o l'àmbit del coneixement. Llavors farem clic aquí i veiem que el terme feedback en anglès, en català es diu retroacció. També tenim el terme en altres llengües, per exemple en castellà n'hi ha dos, feedback o retroacción, i també està en francès. A més, hi trobem la definició. Informació que en un procés educatiu rep un alumne sobre la validesa d'una resposta o un ensenyant sobre els resultats de la seva acció educativa o instructiva. No sempre hi és la definició, però moltes vegades sí i ens ajuda també a entendre si és exactament el terme que buscàvem. A banda de la definició, pot haver-hi una nota també amb informació addicional que ens pot ser molt útil. I a la part superior dreta trobem la font. En aquest cas, és del Termcat de la Neoloteca, que després veurem què és. Si anem a una altra àrea, per exemple, mediació, aquí tenim que feedback és una cosa diferent, que en català es diu devolució. Per tant, podem anar mirant i jugant amb les fitxes, perquè no sempre n'hi ha una, de vegades n'hi ha moltes més. Com veus, una simple cerca de l'anglicisme m'ha donat el terme correcte en català i també en altres llengües. Esta cerca, aquí al text de consulta, podem escriure en català, podem escriure en castellà, en anglès. Si el terme hi és, el trobarà en la llengua que l'hagin posat. També pot ser que l'escriguem malament. En aquest cas, és possible que no aparegui aquí a coincidències exactes o resultats exactes, sinó que aparega, per exemple, a aproximats. És a dir, una paraula que es pareix a la que hem escrit i així potser arribem al terme que volíem. I ara que hem vist aquest exemple més en detall, vull mostrar-te'n ràpidament d'altres de diferents àrees temàtiques. Són termes que de vegades fem servir en castellà o en anglès, tant perquè es fan servir de manera habitual com perquè no sabem realment com és el terme català, no? Però si volem saber-ho, pel que siga, per motius professionals o per interès personal,
el TermCat és una eina espectacular. Parlem, per exemple, del barbarisme ingle. Com fem referència a aquesta part del cos en català? Per exemple, li ha sortit una hèrnia a la ingle. Com es deu dir? És correcte? No ho és? I el segon és de ciències de la salut, que ens pot anar bé, o aquí, per exemple, cos humà, anatomia humana. Si fem clic en qualsevol d'estos resultats, veiem que en català es diu engonal i que també hi ha una nota addicional que ens comenta que l'equivalent castellà és femení. En català, en canvi, és una paraula masculina. I ja que parlem del cos humà, una altra paraula típica que moltes vegades no sabem dir en català i diem bazo. Li han extirpat el bazo. Què és el bazo? Com es diu? En català, el bazo és la melsa. Aquí tenim diferents resultats que podem anar mirant per veure quin és el més adequat i també per veure si hi ha una definició. Per exemple, aquí sí que trobem la definició de melsa, d'acord? Però no parlem només del cos humà. Passem, per exemple, a l'àmbit de l'alimentació. Imagina't que estàs escrivint un llibre de receptes i vols saber el terme correcte en català per parlar d'alguns aliments, d'alguns ingredients, d'acord? Saps com es diu el famós cherry, la tomaca menuda i redona? Fem una cerca, escriurem el text de la consulta cherry i ara sí posaré àrea temàtica, alimentació i gastronomia. Fem una cerca. Aquí tenim plats extensos, però aquí trobem, per exemple, un terme independent que ens indica que este cherry en català es diu cirerol. Què t'ha paregut? Ho sabies? La veritat és que a mi mateixa em va sorprendre. Encara recordo el dia que vaig aprendre este terme a la carrera de traducció fa uns quants anys ja. Doncs bé, el TermCat t'ajudarà també amb terminologia del món de la cuina. O t'encanten els vins, tens una vinoteca i vols saber exactament com se diuen en català determinades varietats. Per exemple, el famós tempranillo. Ja veuré què em dona. El tempranillo, en el món de la viticultura, és ull de llebre. En català, este cep, raïm i vi, elaborat amb ull de llebre, se diu així. Canviem una altra vegada d'àmbit. Ara anem al món de la comptabilitat. Segurament has sentit o has fet servir alguna vegada el terme cash flow. D'ús habitual en anglès i moltes vegades és no només per pressió social, sinó també perquè no coneixem el terme en català. Com es deu dir cash flow en català? Fem la cerca. I aquí tenim, de nou, diferents resultats en funció del que significa. Per exemple, vaig al tercer, flux de caixa. Quantitat de diner que es preveu que un projecte proporcionarà periòdicament en el futur. Em referia justament a aquesta definició. Per tant, ara ja sé que en català puc dir flux de caixa. Doncs bé, ja hem vist uns quants exemples i veus que el cercaterm ens serveix per fer cerques sobre terminologia d'àmbits molt diversos. Esta serà segurament la funció bàsica que faràs servir, però per si de cas comentaré breument un parell de diccionaris més que té. Un són els diccionaris en línia, que estan agrupats en grans sectors temàtics. Per exemple, aquí tenim agricultura, ciència forestal, alimentació, gastronomia, arts, etc. Si anem a ciències de la vida i la salut, aquí dins hi ha molts més diccionaris. Dins d'estos diccionaris també pots consultar un terme concret escrivint-lo aquí. No cal que facis la cerca per ordre alfabètic o passant pàgines. Busques el terme i te'l dona aquí. Un resultat exacte de com se diu o què és adjuvant amb la definició i el terme en molts altres idiomes, d'acord? A banda dels diccionaris en línia, també hi ha la neoloteca. La neoloteca conté tots els neologismes tècnics i científics normalitzats en català pel Consell Supervisor del TermCat amb la definició i les equivalències en altres llengües. I què són els neologismes? Potser et preguntes. Un neologisme és una paraula nova que s'ha creat seguint les pròpies regles de formació de mots de la nostra llengua o bé s'ha manllevat d'una altra llengua. Per tant, en resum, un neologisme, com bé diu la paraula, és una paraula nova. I al TermCat hi ha un equip d'experts que s'encarreguen d'establir quins són els neologismes en català. Doncs bé, a la neoloteca podem trobar aquestes paraules que s'han creat, paraules de nova formació, com per exemple a boca de canó.
En castellà, a bocajarro. En el context de la policia, és un tret disparat amb la boca de foc de l'arma en contacte amb la pell, que produeix una lesió molt violenta de vores irregulars i amb arrencaments de pell. Este és només un exemple, n'hi ha moltíssims, i aquí també pots cercar pel text de consulta, pots cercar per llengua, com hem vist abans. Per tant, són dos funcionalitats més que pots aprofitar del TermCAT. Bé, espero que hagis après alguna cosa nova amb el vídeo i sobretot que t'hagis adonat que el TermCAT és una eina útil per a tothom, per a tota la població, no només per a lingüistes professionals, per a traductors, per a correctors, sinó també per a professionals de diferents àmbits i per al públic en general, perquè tenim tots la responsabilitat de parlar bé en català, tant si és la nostra llengua com si l'estem aprenent. La pròxima vegada que hagis d'escriure un informe, un correu, un treball acadèmic, que hagis de fer una presentació oral sobre alguna qüestió especialitzada, ja saps que el Cercaterm segur que t'ajudarà a fer-ho d'allò més bé en català.